De la CRPM. Bona tarda a tothom. Buenas tardes a todos. Calimera. Bon après-midi. Bon pomeriggio. Massa al-khair. Good afternoon to everybody. En calidad de secretario ejecutivo de la CIM, tengo el placer de introducir esta sesión en la cual el presidente de la CIM y de la Generalitat de Cataluña, el muy honorable señor Artur Mas, os presentará los contenidos fundamentales de la declaración política final de nuestra Asamblea General y la ceremonia de firma del importante protocolo de colaboración con el Secretariado de la Unión por el Mediterráneo. Both documents have been sent to all the members of the Inter-Mediterranean Commission during the previous days of the General Assembly. Il primo, in particolare, intitolato Verso una nuova governance per un Mediterraneo più sostenibile, coeso e competitivo, costituisce una sintesi dei messaggi politici della nostra organizzazione rispetto alle priorità di governance e di sviluppo territoriale e marittimo delle nostre regioni mediterranee. C'est un document qui est élaboré premièrement sur la base des contributions du dernier bureau politique de Florence, des contenus du plan d'action de la CIM 2013-2014 et des principales lignes d'action des nos 8 groupes de travail renouvelés. El segon posa les bases per una cooperació més sinèrgica entre les regions de la CIM-CRPM i la Unió per el Mediterrani, en les temàtiques de comú interès en el marc del partenariat euromediterrani. Per concloure, us agraeixo la vostra atenció i passo la paraula al president, que us comentarà aquests documents més detalladament, i seguidament procedirem a la cerimònia de signatura del protocol. President, té vostè la paraula. Bé, doncs moltíssimes gràcies per la seva presència. Vostès em permetran, perquè veig que hi ha traducció simultània, que m'expressi en català. És la nostra llengua des de fa molts segles. Je suis spécialement fier de pouvoir m'exprimer dans notre langue, la langue catalane, qui est une langue traditionnelle. Nous l'avons depuis 8 siècles. Et lorsqu'il y a des assemblées générales à Barcelone, comme celle-là, nous essayons de parler notre langue pour qu'on puisse connaître un peu par ailleurs que nous avons cette volonté de souligner notre identité collective et notre personnalité comme peuple, comme nation. Nous savons très bien qu'on est en train de construire l'Europe entre tous et aussi la Méditerranée dans les deux rives. Nous sommes très engagés comme Catalans dans ce sens-là, mais en même temps, cela n'est pas incompatible avec cet accent sur notre personnalité, qui est une personnalité, comme beaucoup de peuples de la Méditerranée et de l'Europe de plus de 1000 ans, qui a été défendue dans des circonstances très difficiles. Per tant, em permetran que continuï doncs, aquestes paraules en català per dir-vos que efectivament avui, doncs, com a cloenda de les sessions que hem tingut, presentarem la declaració final del que és aquesta assemblea de la Comissió Intermediterrània, de l'Assemblea General, que s'està celebrant en aquests moments a Barcelona, i també procedirem amb la Unió per la Mediterrània a la signatura del conveni de col·laboració entre la Comissió Intermediterrània de la Conferència de Regions Perifèriques i Marítimes, de la qual ens acompanya el seu vicepresident i president també de la Toscana, el senyor Rossi, i la pròpia Unió per la Mediterrània, representada pel senyor Sigil Massi. Els hi agraïm d'una manera especial, doncs, avant vous étiez à l'autre côté. Com us deia abans, doncs, són dos actes doncs, significatius. En quant a la declaració final d'aquesta Assemblea General que ha tingut lloc a Barcelona, dir-vos en primer lloc que estem agraïts que s'hagi pogut fer a la nostra ciutat i en el nostre país, en el nostre territori, a Catalunya. Avui Barcelona doncs, probablement és vista com una ciutat especialment significativa en el conjunt mediterrani, en el conjunt del sud de l'Europa. És una ciutat doncs, que representa un país que té moltes dificultats, com d'altres, moltes, però que intenta doncs, no només sobreviure, sinó també avançar.
i afortunadament doncs, és una capital dinàmica i una capital molt atractiva i això doncs, ens dona aquest cert lideratge en el conjunt doncs, de la Mediterrània que, com deia abans el senyor Sigil Massi en la conferència de premsa, doncs, ve ja dels anys 90, quan Catalunya, doncs, concretament a través del procés de Barcelona, es va convertir, i Barcelona concretament com a ciutat, es va convertir en aquella capital per tot el que havien de ser les polítiques de col·laboració dintre de l'espai mediterrani. Dit això, en aquesta declaració final, doncs, expressem, òbviament, el que és una cosa molt, molt, molt evident i de molt sentit comú, que és el nostre objectiu comú és intentar superar aquesta situació de dificultats que estem travessant, sobretot insistir en que la nostra prioritat és un cert creixement econòmic, donar-li la volta en aquesta situació de recessió que en aquest moment estem patint, no només nosaltres, també molts països de la zona euro i de la pròpia Unió Europea. Aquesta és la nostra prioritat i el servei d'aquesta prioritat, que és creació de riquesa i per tant llocs de treball, al servei d'aquesta prioritat intentem doncs, conjuntar les polítiques entre nosaltres. Conjuntar polítiques per defensar-nos millor davant de les autoritats europees i, com dèiem a la conferència de premsa, per fer-los veure a Brussel·les, a Berlín, a París, a les ciutats on avui es poden prendre doncs, més decisions, per fer-los veure que avui una prioritat del conjunt d'Europa, fins i tot del centre i del nord d'Europa, és mirar més cap al sud i destinar més recursos i canalitzar més recursos cap al sud. Això que no s'ha fet en els darrers anys, aquests recursos i aquesta tensió que s'han volcat cap a l'est d'Europa, és molt urgent que es vagin orientant concretament cap al sud d'Europa i també cap a la ribera sud del Mediterrani. Per tant, del que es tracta també en aquesta declaració final és d'ajudar-nos mútuament, les pròpies regions, en aquest cas mediterrànies, per intentar que tot el que és la canalització de fons europeus es produeixi amb més intensitat, concretament cap als nostres territoris. A partir d'aquí doncs, també es tracta de que hi hagi un enfocament el més macroregional possible, no es tracta de que cada regió s'espavili per ella mateixa, això en qualsevol cas s'ha de fer, sinó també intentar que hi hagi aquesta col·laboració i aquest enfocament sobretot a nivell macroregional. Aquesta és una assignatura en part pendent, però en algun moment l'hem d'enfocar. I aquest és un mecanisme, concretament aquesta assemblea que s'ha fet avui aquí, que s'està fent aquests dies aquí, és un mecanisme per intentar tenir aquest enfocament més d'ordre macroregional a nivell concretament del conjunt de la Mediterrània. Dir-vos també que molts països del sud d'Europa, i Catalunya no n'és una excepció, ja tenim aquesta ribera sud de la Mediterrània a dintre de casa nostra. Si parlo del cas de Catalunya perquè és el que conec millor, si tota la gent d'origen marroquí que viu a Catalunya, que són més de 250.000 persones, visqués en una sola ciutat, cosa que no seria desitjable, òbviament, no seria desitjable, però si visqués en una sola ciutat, aquesta ciutat seria la tercera o la quarta de tot Catalunya. Imagineu-vos fins a quin punt els països de la ribera sud del Mediterrani ja estan a casa nostra, ja hi són d'una manera doncs, evidentíssima. Us parlo en aquest cas del Marroc i de Catalunya, perquè és la nostra realitat, però hi ha moltes altres regions del sud d'Europa que tenen realitats més o menys semblants amb altres regions o països del sud de la Mediterrània. I això doncs, seguirà sent així en el futur. És possible que durant uns anys no sigui amb molta més intensitat, però en el futur, una mica més a mig termini, doncs molt probablement aquestes tendències seguiran sent d'aquesta manera. Per tant, és evident que quan defensem aquest enfocament macroregional, aquest enfocament a nivell del conjunt de la Mediterrània i aquesta major atenció dels països europeus, del centre i del nord també, i de les institucions comunitàries, ho estem defensant perquè estem gestionant una realitat tremendament complexa que no se'ns pot escapar de les mans. Al mateix temps, també estem veient com a molts països de la ribera sud del Mediterrani hi ha processos de major democratització, hi ha processos molt vius doncs, de mobilització de molta gent, que volen doncs, anar més enllà del que han anat tradicionalment i en aquests països, ara que tenim l'oportunitat de que realment apostin per aquesta refundació, per aquesta major democratització, aquests països se'ls ha de prestar una especial atenció. I no pot ser només a nivell de discursos, ha de ser també a nivell de realitats concretes. No?
Doncs bé, aquesta assemblea que s'ha fet aquests dies a Barcelona també ha de servir per cridar l'atenció sobre aquests punts concrets. Per altra banda, signarem ara aquest acord, aquest conveni de col·laboració entre la Comissió Intermediterrània de la Conferència de Regions Perifèriques i Marítimes i la Unió per la Mediterrània. Dèiem abans a la conferència de premsa, i ho repetim ara, que és el primer cop que una organització intergovernamental, com és la Unió per la Mediterrània, signa un acord d'aquestes característiques amb un àmbit, diguem-ne, de col·laboració regional. Això és important en aquesta línia. A partir d'ara, una organització intergovernamental de 43 estats diferents, de 43 governs diferents, obre la porta a que els governs regionals col·laborin amb ella pels seus projectes i pels seus 6 grans eixos d'actuació. Crec que això és bo, perquè, com deia abans el secretari general Sigil Massi, doncs la Unió per la Mediterrània li pot posar un segell de qualitat en els projectes que es puguin desenvolupar en els propers temps, un label, un segell de qualitat, i al mateix temps nosaltres, com a governs territorials, podem aportar un coneixement molt directe de les nostres realitats i una sèrie d'instruments que estan a la nostra disposició per mobilitzar projectes en aquests 6 grans eixos d'actuació que són el mandat que té la Unió per la Mediterrània. Per tant, insisteixo que és un conveni que és un abans i un després en aquest sentit i que des de la nostra òptica benvingut sigui perquè ens obre moltes portes a poder fer moltes més coses junts.